això ho pateix la gent que no sap què ha de fer de la vida i, bueno, s'aixeca prematurament del fang habitacional. Remena els llibres de les prestatgeries mirant amb desinterès algun full. Se'ls ha llegit tot. Es posa la màscara, passa l'ull pel forat de la porta, travessa el reflat ràpidament. Troba que norten els colors llampants del caixer automàtic davant de casa. Suplica canviar el país en demagògia i no dona raó a la lògica. Refaqui el camí, engega l'ordinador, el Facebook, és por de misèria. No té Facebook, en Joan, i podríem dir que sempre és un... No? Mostra el Facebook. Mostra el Facebook. Saps què ens falta? Les maduixes, tio. Perquè en Cali no tenim maduixes. Aquesta senyoreta, ahir va fer 25 anys. Salut. Això no cal dir-ho. Tu despertaves que devia ser menys, tio. Ha fet el rigor just just. Et veuen experimentada, avui no cal bé. Gràcies, no vols que no, ves? És una bona idea. No sé, ara si cas ho fem sense i a veure si fem un poeta. Som evident, el dubte. Som aquella pàtria de xorca, som la mà, la carn, de rata, textura. Som l'artesà de la distància, en venir crides, et poso les mans. Som tu, som l'altre, som el poeta que mai no coneixes. Som l'aigua, tèrbola, perquè m'entesc. Som tu, conya tenia repetida. Som el fang del teu clítoris. Som un gos que es menja les teves sobres. Som aquell rímel que duc cabeça per la galta. Som l'olor i la pudor del teu mal son. Som germà de les matinades sense refer la son. Som la mamella que alimenta Faust. La mà protectora d'aquella pols que parla. Som l'escala que nosaltres volem. Noble, relliscada. Som llarg, som color. Som el vast final de l'infinit. El fàstic. Paraules. Uro. Ara que parlaves de que dius que mentesques, si tu menteixes, tu em dius una mentida. A vegades. En dius una altra i cent més de seguides i no té sentit dir-les i per què i la dolçor de la teva fantasia és com de nins transparents i vas bevent i omples el vas dels amics i dels amants que són com velles, xafarderes i les vas mutant allargant el somni i la bellesa del teu engany que és com el vel d'una núvia. Passo!